néixer la família Cuno, una de les famílies més poderoses del món amagat. Hola. Hola. Uy, no queremos Biblias, adiós. Un moment. Soc Albert Tom, el vostre convidat. M'agrada veure altres vides, altres formes de menjar bé i gratis. Mi amor, ¿vas a fallar? Hola, Albert. Ya estoy a punto. Vamos a hacer un pudding. Vinga, som-hi, Segismundo, a fer pudding. La Cuno és una dona amb molt caràcter i misteriosa. A veure si aconsegueixo que m'expliqui algun secret. I tu, Cuno, què vols fer amb la humanitat? Esclavitzar-la. Ah, molt bé. O exterminar-la. Ah, molt bé. Millor. Ai, mira, Bet, com a sociòloga t'he de dir que hi ha massa gent al món amb poc glamour, Això sí que és cert, és cert. Ai, si estem d'acord. Exacte. Escolta, posa un partit del Barça, que m'estic avorrint. Ai, no, calla. Que bonic que és l'amor. Ria. Què vols? Feliz San Valentín. Pa' que hagas la dieta de la coliflor y trobis el amor. Ai, Segui. Moltes gràcies, mai m'havien regalat res. Ser dolent és el que té, a ningú li caiem bé. Ei, cara, que sigui curtet. Vull trobar l'amor jo també. Tu no t'enamoris de mi. Avui és Sant Valentí. Sí, és Sant Valentí. Albert Tom, et compro, seràs el meu marit. M'he cansat de ser la solterona. Molt bé, tinc pressa. Adéu. Tu no vas enlloc per fer-me un petó. No la hagas enfadar. Eh? San Valentín.